TV3 ha estrenat El judici, és una sèrie documental sobre el procés contra els líders independentistes catalans jutjats pel referèndum de l'1 d'octubre. S'hi recullen 2 anys d'investigacions, una 50ena de vistes orals al Tribunal Suprem, a més d'entrevistes i imatges inèdites com aquestes, que és el trasllat de matinada dels presos, aleshores en presó preventiva, cap al Tribunal Suprem. Realment unes imatges molt impactants que possiblement molts havíem imaginat, entre altres coses perquè molts d'ells ho havien publicat, ho havien explicat a través dels seus llibres, però una cosa és llegir-ho i l'altra és veure-ho, no? Aquestes imatges inèdites que, en el teu cas, Meritxell, que suposo que se't deuria remoure tot. Sí, estic segura que no vas ser l'única que se'n va remoure tot, no? Jo crec que molta gent va seguir aquell judici d'una forma allò cada dia, des de casa seva el seguia. Un judici molt dolorós, des del meu punt de vista, un judici que no va ser just amb els que van ser processats, un judici en què a dia d'avui veig que queda encara una presó llarga per davant, el qual trobo horrorós, insisteixo. Veig la solitud de les dones, ahir es veia molt la solitud de les dones més que dels homes, que en certa manera hi havia un, almenys en aquests trasllats, no? I en aquell moment que no les deixen entrar a la porta del Suprem, no? Quan van d'una porta a una altra intentant... Tu ara, jo parlava de les dones preses, i tu parles de les dones dels presos, sí. Que també és veritat, hi ha una frase que ahir em va colpir, de la Susana Barreda, que deia, tinc la impressió que deia la història ens està trepitjant, no? I ens cau sobre aquesta injustícia. Entenc perfectament que ho visqui d'aquesta manera. Abans, quan parlàvem dels llibres, pensava, guaita, quants de gent amb grans capacitats, que han fet llibres molt bonics tots ells, de diferents tipus, doncs cap d'ells podrà signar els seus llibres aquest Sant Jordi i segur que seran doncs, llibres amb altes vendes, no? I escolta, més un judici que sí, com es deia ahir, doncs és un judici per la història en què, des del meu punt de vista, doncs, insisteixo, tots, màxim, havíem d'haver tingut una inhabilitació per desobediència, ni rebel·lió, ni sedició, ni res que se li assembli. Sergi, com ho vas viure? Bueno, crec que ens hauria de servir per recordar que fa 3 anys i mig que són a la presó, 3 anys i mig, i el temps passa. I probablement ningú no hauria imaginat que pogués ser tant de temps, no? I a més amb una perspectiva molt complicada, perquè és evident que a partir dels autos judicials, quan es torni a concedir, quan es torni a revisar el tercer grau, que revisa cada 6 mesos per part de la Junta de Tractament de la Presó, és evident que la tornaran a concedir perquè els motius són els mateixos, i vistos els autos judicials també és molt evident que els tribunals, i en particular després d'haver escoltat repetidament el Suprem, però també el que resolen els tribunals, diguem, per sota, que estan sotmesos a la doctrina del Suprem, és evident que tornaran a tombar el tercer grau. I estem en una situació que es va allargant, que hi ha qui demana, diguem, de destensar la corda, però poca cosa està fent aquell qui tindria a les seves mans poder destensar la corda i donar una resposta i una solució democràtica al que s'ha viscut. Perquè destensar la corda, el primer pas és desjudicialitzar
tot el que estem vivint, acabant amb la persecució. Hi ha més de 3.000 persones processades, però en particular allò que és més sagnant, perquè és el que tots veiem cada dia, és que hi ha unes persones que van ser escollides pel poble de Catalunya, que eren el govern de Catalunya, i que avui segueixen a la presó. Jo quan veig les imatges, com que a més jo conec la presó del Calameco en particular, perquè vaig tenir, diguem, el dubtós plaer de ser-hi un estiu dins, però també vaig poder entrar a la presó de Lledoners al principi, perquè, de fet, les mesures han estat cada vegada més severes. Parlàveu del judici al Tribunal Suprem. Inicialment, el Tribunal Suprem, quan hi havia el recés, quan anaven a dinar els presos, es permetia una màniga ampla als familiars i persones molt properes als familiars dels presos poder compartir una estona amb ells després de dinar. I això cada vegada es va anar acotant més, perquè el president del Tribunal, el senyor Marchena, va decidir que li semblava que era excessiu que poguessin compartir els familiars o persones properes als familiars aquell temps amb els presos, no? Però és que vam veure fins i tot les cel·les. I el mateix ha passat a Lledoners. Inicialment, però va començar a haver denúncies de determinats sindicats, que de seguida tenen sindicats, diguem, d'extrema dreta en alguna ocasió, que de seguida tenen molt de ressò, curiosament, o no tan curiosament, als tribunals de justícia, i que fan que sempre acabin donant el pitjor tracte possible a la gent que és a la presó. I això també dona conseqüències només pels presos, sinó que té un efecte contaminant per la resta de la població. Només cal mirar aquestes imatges per veure que la presó no és un lloc que rehabiliti a ningú. Més aviat ja la presó fa malbé a la gent. Més aviat aquell que ha entrat perquè era carterista, acaba sortint amb un altre dèria al cap. No som davant d'una eina que serveixi per a res. Amb la particularitat de que amb els presos catalans, amb ells, amb els presos polítics catalans, amb ells se'ls demana o se'ls ve a demanar que reneguin d'allò que són. I que són, per damunt de tot, demòcrates, i aposten per un referèndum d'autodeterminació, és a dir, aposten perquè la gent d'aquest país pugui decidir lliurement. Doncs els estan demanant que reneguin de la seva condició, d'allò que pensen, i diguem que a quin punt hem arribat, no? Que pots plantejar amb una persona... Això ells han dit ben clar que no passarà, és que evidentment. Sí. Carles, com et vas veure aquestes imatges? Que, bé, tu estàs molt habituat a fer crònica de tribunals, judicis, però una cosa és fer la crònica de tribunals, l'altra és veure com viuen en aquelles cel·les petites. Dues coses. Perdoneu la ignorància, estem segurs que és el Calameco? Jo crec que això és Lledoners, una de les imatges que estem veient. No, jo he dit el Calameco. No, ell ha fet el perquè ell explica que ell va estar... Que conec l'interior d'una presó. Vale, que conec el Calameco. Que com que he vist que hi havia funcionaris amb el d'allò de la Generalitat... I Mossos d'Esquadra, que també poden anar, a presons... Però no t'havia entès. Dues coses. En primer lloc, sí que crec que la revisió de la presó preventiva, jo crec que ara ho has dit clavat, no hi ha ni un sol motiu perquè la Junta de Tractament de les Presons i la Direcció General d'Institucions Penitenciàries i Rehabilitació de la Generalitat no mantingui la seva postura, que és la postura que han tingut fins al moment, que és la de l'apertura i la de la llibertat dels presos. De la mateixa manera que no hi haurà, malauradament, des del punt de vista de l'espontaneïtat judicial, moviment per part de l'autoritat judicial sentenciadora. De tal forma que hi haurà la proposta, potser sortirà en 4 dies, tornaran a entrar. Jo crec que això està... Em jugo el que no tinc, que això anirà per aquí. Mira, Helena, respecte a la solitud, la duresa, la crueltat de les presons, la falta de capacitat resocialitzadora de les presons, l'infern que suposen les presons, és veritat que hi ha molta gent que, veient aquestes imatges, s'ha fet una mica la idea, no? Com parlem de 3 anys i mig a la presó, cuidado, eh? Cuidado. No? Però és que hi ha moltíssima gent, potser igual de poc culpables o no tan culpables com les persones de les que s'estem referint. Dimecres passat va sortir de la presó de Tarragona Jesús Contreras Porcel. Aquest noi és un nano d'Hospitalet de Llobregat, li coneixen com la traca del xandall, ens està veient en aquests moments, i aprofito per saludar-lo, el Jesús, que ens està veient amb la Mercedes, que és la seva dona. Aquest és un home trinxat per la societat, que no ha tingut oportunitats, ni una oportunitat. Acaba de pagar atracaments a bancs, robatoris, i ha viscut en cel·les com aquestes o pitjors que aquestes. Davant de l'absoluta falta de sensibilitat de les persones que estem en aquesta taula, inclòs jo mateix, el primer. I ara, sortosament, en veure les imatges dels presos polítics, veiem que la presó potser no és allò que hauria de ser,
que la presó és un infern, que aquella cel·la petita de la que ha sortit la Carme Forcadell és com una mena de... No sé com dir-ho, no? Sí, sí, un cau, ja ho pots dir. Però ho hem descobert ara, i sortosament aquestes imatges, si tenen alguna cosa de positiva, és per evidenciar que hi ha moltíssima gent que potser no han tingut les oportunitats que han tingut des del punt de vista educacional que han tingut aquestes persones i que pateixen aquesta mateixa crueltat penitenciària que és una presó, de vegades no sotmesa, a una justícia justa. I jo vull aixecar una bandera en favor dels drets d'aquests presos i de la resta de presos dels que no ens fixem perquè no ens importen, sembla ser tant com aquests, i pateixen igualment que aquests perquè són igualment persones. No, sí que ens importen, el que passa és que... No, però no en parlem gaire, Meritxell. Bueno, jo, per exemple, en el meu llibre em feia també una reflexió, no?, respecte al que és veritat. La proximitat a la presó et porta aquestes reflexions que potser en altres moments doncs, no has fet. I jo, com a persona que he estat en política, doncs, m'ho autorretreia, per dir-ho d'alguna manera. No? Però jo crec que aquest programa, aquesta sèrie, exacte, aquesta sèrie que s'emetrà, i estic segura que s'emetrà no només a Catalunya, sinó a l'exterior, vol dir en altres països, ens permetrà donar a conèixer aquesta gran injustícia que s'està produint en el nostre país, que tenim presos polítics i en majúscules. I per una altra banda, jo crec que també serà bo internament. Internament en el sentit de que entre el temps que ha passat la pandèmia, hem portat tots plegats a normalitzar una situació injusta. I jo crec que és bo que prenguem de nou consciència en majúscules, que hem de fer coses tots plegats, no només els governs, no només els polítics, sinó el conjunt de la ciutadania, per revertir aquesta situació d'injustícia. Abans deia el Carles, fa 3 anys i mig, però és que... Clar, a veure com evoluciona tot. Penseu que és que queda molt de temps, eh? Ja, ja. És a dir, Com és la presó, Helena, que jo recordo perfectament com quan a Estremera, l'Oriol Junqueras, entre altres, però ell en particular, perquè ho conec, ensenyava els presos a llegir i escriure en algunes ocasions, o els ensenyava matemàtiques. Va haver d'acabar fent les classes d'amagat perquè l'autoritat de la presó d'Estremera considerava que el fet d'ensenyar els presos podia provocar que fossin més intel·ligents del que tocava i tal vegada provoquessin un conflicte o es neguessin a catar segons quin tipus de drama. Afortunadament, això sí. És extraordinari, eh? I això a Estremera... Això va passar en un mes de classes particulars d'història donades pel senyor Junqueras. Es pugui provocar una revolta bolxevica dintre les presons? Això... Si és així, que no ho dubto, per això t'ho repregunto, em sembla... Carles, aquest era l'argument de la presó i ell havia de fer classes d'amagat. I això, afortunadament, no ha passat a Lledoners. A Lledoners pot fer classes a la llum del dia, però puc ben assegurar que, de fet, es van fer servir unes fotos, precisament, que li havien pres quan feia classes clandestinament, unes fotos que es van filtrar. Sí, sí. Perquè no podia fer classes. No podia fer classes. No els hi deixaven fer classes, que és una normativa que ningú no acaba d'entendre quin sentit té, i que, afortunadament, a Lledoners no és així. A Lledoners es poden fer classes, els presos poden fer classes a altres presos. De fet, és que hi ha molts presos que han après a llegir gràcies als membres del govern que hi ha a la presó.